Va, vinga, fot el camp d'aquí. Segurament molts de vosaltres us veu pensar que m'havia mort, però en veritat el que vaig fer és fer veure que m'havia mort. Perquè ho vaig fer, sincerament, per no pagar tants impostos. Però, com diuen els castellans, m'ha sortit el tiro per la culata, doncs m'ha tocat pagar el meu propi impost de successions. Va, vinga, prou. Ja en vàrem tenir prou amb el gall de l'Eurovisió. Sincerament, això de l'impost de successions no ho acabo d'entendre. Pagar per una cosa que els nostres pares van treballar tota la vida per aconseguir. Mentrestant tenim la Ferrusola amb el merder aquest de la Madre Superiora, el cas Palau, que no hi ha qui s'aclari aquí, i mentre tenim el jovent d'avui en dia escoltant aquesta merda de música que en diuen reggaeton, que a mi sincerament em tenen fins als collons amb el Despacito. Per sort en Puigdemont ha anat a Madrid a posar les coses clares. Collons, hi som un altre cop. Quin desastre! Això de que el Madrid hagi guanyat la Lliga un altre cop ens va molt malament. Home, tampoc n'hi ha per tant. Ara tothom es tornarà a ficar amb el que fem. Veurà, d'aquí 4 dies tornarem a jugar a la Copa del Rei, segurament guanyarem i tothom estarà content i només parlaran de futbol. Seu. Escolta, què et sembla això del Pedro Sánchez? La veritat, prefereixo aquest que no pas la Susana Díaz, veritat? Sincerament, jo era més del Patxi López. Perquè en Sánchez aquest va dir un cop que no acceptaria la independència. Però també va dir un cop que Catalunya era una nació. En el fons, tot depèn de lo que li puguem oferir. Oferir? Ja ho sé. Si ens deixa fer el referèndum, li regalarem totes les urnes, les de metacrilat i les de cartró. Home, això els anirà molt bé. Per què? No paren de fer votacions?